Quart dia consecutiu amb més altes mèdiques que nous contagis per coronavirus a les Illes, 20 altes de 9 casos nous. Avui es comptabilitzen un total de 1.507 casos positius acumulats per coronavirus. Són de 9 contagis més que ahir, un increment de l'1,2%. Pel que fa al nombre de morts, en les darreres 24 hores se'n sumen 5. Ja en són 102 a les Balears des que va començar la crisi. Les altes hospitalàries a la nostra comunitat autònoma són ja de 757 pacients, una vintena, com han dit, en el darrer dia.